Falten aquests 19 minuts per les 8 de la tarda i ens vàrem acostumar a no veure-li el pèl i ara aquesta dona no marxa ni amb aigua calenta. Avui tornem a tenir l'Elisenda Pineda aquí al plató. Tu no te n'enfotis, és broma d'això, que tinc un drama a casa, no veig mai el moment de tornar cap a casa. No m'ho crec. Home, tinc un drama que a casa no m'hi volen. L'altre dia em van donar 20 duros perquè anés a la fonda. És la fonda i deixa'ns viure! I aquestes coses, tot un dramón, un dramón. Escolta, tinc la sort de que mai vens sola. No. Ara ja vens acompanyada. Vinc sempre acompanyada i avui em fa especial il·lusió presentar-vos aquesta gent que m'acompanya. Vosaltres direu, qui són aquesta gent? Ja donem pistes, per aquí darrere donem pistes. Avui parlarem de la dansa més vella de les que es fan i es desfan. Avui parlem de sardanes? Parlem de sardanes. El reggaeton el deixarem per un altre dia, Xavi, que tens ganes de... ja t'ho sabem, morena. No. Avui parlem de sardanes. Ens acompanyen concretament una gent meravellosa de Tarragona. Es diuen Tarragona Dansa. Molt bé. I són gent que no és que ballin precisament les danses els diumenges al matí o a l'aplec del poble, sinó que estem parlant, David, que és el representant de Tarragona Dansa, benvingut. Exacte, gràcies. Estem parlant de la Champions de la sardana, o què? De la Champions League, sí. Nosaltres ens dediquem a lo que és la sardana de competició, o ara, darrerament, dita sardana esportiva. Ah, molt bé. Explica'm. Això ja és una miqueta... High level, això és... Sí, perquè ara sí que m'has deixat bocabadat, o pel plantat, com diuen. Que és bonic. Que bonic. Això qui és, exacte? Això es preparen, no? Sí, nosaltres, vull dir, s'exigeix un ritme d'assajos molt durs. Nosaltres, concretament, la Tarragona Dansa, assaja 3 dies a la setmana, 1 hora i mitja, i, doncs, clar, requereix un esforç físic i un fondo considerable. I anem a competir? Sí, anem a competir. Competiu, hi ha com un campionat, com unes lligues? Exacte, hi ha un campionat a nivell de Catalunya per diferents categories i, doncs, bé, és a dir, que no estaríem parlant de gent cardiòpata que cau una sardana i treu els pulmons per la boca, eh? No, ara mateix estem parlant de gent que en sap i no hi ha millor manera, David, que ens ensenyis. Jo crec que sí. Com ballen i què fan. Ara faig aquell del fumosol. Ja us aparto. Vinga, va, anem a veure'ls. Molt bé, Què t'ha semblat? Ara aquí ens faltava aplaudiments. Jo pensava que havies portat... Ja podem aplaudir nosaltres, home, que ho fem molt bé, nois, clar que sí. Clar que sí. Jo et dic una cosa, faig això i m'han de venir a treure amb la botella d'oxígeno, aquí, amb el desfibrilador directament. Escolta'm, això requereix un bon fondo físic, dèiem abans. Es pot dir que ballar sardanes va bé per tenir-ho tot a lloc? Bueno... Per la circulació i per no tenir verius i aquestes coses? Això sí, vull dir, arribes amb un bon fondo, no?, a final de temporada, però, bueno, hi ha casos per tot, però sí que...
Te manté. Veiem que és gent jove la que ha ballat ara. Sí. S'està perdent entre la gent jove la sardana o cada cop popeta més, aviam? Home, a veure, és un tema difícil. El que passa que, per exemple, en el cas de Tarragona tenim la sort de que nosaltres som una entitat que comptem amb totes les categories possibles que puguem tenir. I tenim des dels més petitons, els alevins, tenim infantils, tenim juvenils, tenim grans i tenim veterans. I ara, actualment, a l'agrupació som uns 120 socis. Això vol dir que són 120 dansaires que ballen repartits al llarg de les diferents categories. Tots la mateixa rotllana no, eh? No. Si es fan una rotllana de 120, no s'entendria ningú. No, però està bé, els veteranos també, eh? Sí, els veterans també, sí. I molt bon nivell també, Et queda una pregunteta, Eli. Doncs mira, només m'agradaria, aviam si es pot acostar una de les noies de la colla. Ara estic improvisant, eh? Però, per exemple, la Núria. Vine, Núria, que m'agradaria que veiéssiu aquestes faldilles, que són armes de destrucció massiva. Això, senyora Antònia, que vostè està a casa mirant la tele ara mateix, vagi molt al tanto, perquè si es troba la Núria pel carrer i té un mal dia, agafarà la faldilla, xas! Això li talla de jugular i ja pel canal, eh? Que exagerada, eh? Sí, se les planxen elles, Sí? amb tot el midó, tota la cosa, tot el curro que porta. Una passada, eh? I bé, és meravellós, van guapíssimes. O sigui que no lligueu tant entre vosaltres, que abans m'han dit que entre ells també hi ha una endogàmia i una cosa meravellosa. Gràcies també, David, i gràcies, Elisenda. Moltíssimes gràcies a Has vosaltres. tornat a ser prota durant bastants minuts al Vespre 2. Home, i tant. Que n'hi hagi molts de minuts i de protes. Gràcies. Merci.